Entre els molts atractius de Lloret de Mar, no només per als visitants, sinó també per als mateixos habitants de la població, hi ha una guia de tapes i muntaditos que des de fa temps s'ofereix des del sector dels restauradors de la vila. Són tapes de tot tipus, englobades sota la guia de tapes que ofereix una gran varietat de sabors i que repassa els millors bars i restaurants de la població. Per un preu fixe de 3,50 €, el client pot provar una tapa i una beguda en algun dels 23 establiments degudament anunciats a la guia de tapes que ofereix el web de turisme de Lloret de Mar. Són establiments d'arreu del municipi de diversa categoria i tipologia. És el cas del restaurant La Lonja, on les tapes ja formen part des de fa temps del repertori. Nosotros hacemos tapas como restaurante y como bar de tapas y bueno, fuimos también parte de la iniciativa de la Ruta de las Tapas. Hacemos mucha variedad de tapas, desde la fideuá, arroz, croquetas, buñuelos, en fin, de todo lo que la gente pide, puede cogerlo por el precio este. Nuestra idea fue una tapa sola, pero al final hemos visto que a la gente le gusta la variedad y entonces la gente coge pues todas las tapas, cualquier tapa de la que tenemos puesta. I així són també les tapes. Es poden provar des d'unes patates panaderes amb salsa de formatge, cabrales i crema de llet a unes mandonguilles de mar i muntanya, passant pel carpaccio de pop, la broqueta de llagostí confitada o bé la mini hamburguesa de vedella amb foie i ceba caramelitzada. Tot segons l'oferta de cada restaurant que no dubten en qualificar de bona iniciativa. Creo que sí que es una buena iniciativa. Además, hay que fomentarlo más, incentivarlo para que la gente haga la ruta de las tapas. Aparte de toda la gastronomía que tenemos, pues también la tapa, que está ahora muy de moda. Trobareu la guia de tapes a la pàgina de turisme de l'Ajuntament, a lloretdemar.org. L'espectacle de Damaris Gelabert arriba el proper dissabte 1 d'agost a les 6 de la tarda al Teatre de Lloret de Mar. L'artista ofereix 11 únics concerts d'estiu, entre ells a la nostra població. Un espectacle on es podrà escoltar tots els seus temes més populars. Acompanyada de fins a 10 artistes a l'escenari, Gelabert oferirà tot un repertori pensat per als més petits de cada casa. Són temes musicals pensats perquè els més menuts aprenguin, es belluguin, juguin i experimentin. La discografia de Damaris Gelabert ajuda a desenvolupar facultats dels més menuts, així com a entendre els sentiments, repassa cançons populars i hàbits. Tot un complement per a pares i mares per acompanyar-los en l'aprenentatge de la vida dels primers anys de cada infant. El canal de YouTube de Damaris acumula més de 5 milions de visites, té més de 14.000 seguidors al Facebook i ha venut milers de discs al llarg de la seva àmplia trajectòria. D'altra banda, el Teatre de Lloret acollirà també el proper 28 d'agost una de les actuacions que s'engloben dins el cicle FITAC. Serà a les 9 del vespre amb la companyia navarra Complexus Teatro. El FITAC és el 15è Festival de Teatre Amateur de Girona que del 25 al 29 d'agost oferirà a 9 poblacions diferents les actuacions d'una trentena de companyies, no només catalanes, sinó també de caràcter internacional. A Lloret de Mar, la companyia Complexus Teatre portarà Locuras i monjas, on 2 pacients d'un centre psiquiàtric d'homes s'escapen al centre de dones per trobar-se amb les seves amants. Una comèdia irreverent, plena d'humor i situacions desbordants. Complexus és un grup de teatre amateur format per 10 actors que es van conèixer en els cursos d'iniciació de tècniques teatrals a l'Escuela Navarra de Teatro. Tota la informació i venda d'entrades a la pàgina del Teatre de Lloret, teatredelacostabravasud.cat. Aquest proper divendres 7 d'agost torna el cicle de concerts de música a Santa Cristina que organitza l'Obreria de Santa Cristina a Lloret de Mar. Aquesta nova edició, l'entitat ha programat 4 concerts d'alt nivell amb Toni Xuclà, Jazz Castells, amb la Vella Dixieland i els Bernets, la companyia elèctrica d'Arma i un recital líric. 4 caps de cartell que seran els encarregats de fer gaudir, a través de la seva música, a tots els assistents que vulguin passar vetllades úniques a Lloret de Mar. Fa anys que ho vam intentar consolidar i concentrar-ho en el mes d'agost, en els divendres d'agost, perquè la gent tingui una referència de que hi ha alguna cosa a Santa Cristina, és música a Santa Cristina. La finalitat era oferir el paisatge, un lloc únic, amb unes trobades musicals, unes nits musicals. Llavors hi fem música diversa, que engloba des de... En fem uns exteriors a la plaça del Pi i els altres dins l'ermita. Normalment els exteriors són de música, a veure, més desenfadada, i les interiors normalment fem clàssic perquè creiem que és una aportació que també fem a Lloret, de que hi hagi una oferta musical de música clàssica.
El primer concert arribarà el 7 d'agost de la mà de Toni Xuclà, guitarrista i compositor que ha enregistrat 7 discos en solitari, algun d'ells distribuït a diversos països europeus on també ha fet concerts. Divendres dia 14 d'agost serà el torn de Jazz Castells amb la Vella Dixieland i els Bernets. Es tracta de dues formacions musicals veteranes de Catalunya amb més de 30 anys d'activitat, tant en el camp del jazz com en el cas de la música de gralles, respectivament. I a les seves actuacions no només hi trobaran música, sinó també composicions castelleres. El tercer concert del cicle tindrà lloc el dia 21 d'agost amb una de les mítiques bandes catalanes, l'Elèctrica d'Arma. Enguany la companyia està portant a terme la gira que commemora els 40 anys de la seva fundació i el Platja Santa Cristina acollirà una de les aturades d'aquesta gira. Per nosaltres portar un conjunt que tingui un nom ens atrau una clientela diferent, no? Perquè aquesta ja té la propaganda feta, que és de la d'Arma, no? I posar-la també en valor, en aquest moment, que fa 40 anys, ens ha semblat que era una cosa que es podia, una oferta que podíem fer, perquè realment no és fàcil fer la programació. Un recital líric de la mà de Sara Blanc, soprano, Marc Sala tenor i Josep Buforn al piano tancarà el cicle de concerts d'aquest 2015 d'una manera més íntima i especial a l'interior de l'ermita de la Santa. Tots els concerts començaran a 2:15 de la nit. El preu és de 15 euros. Es poden adquirir de manera anticipada al Museu del Mar de Lloret de Mar. També es poden adquirir el mateix dia del concert de taquilla. A més, abans i després de cada concert, hi haurà servei de restauració a càrrec del Forn de Pa i Pastisseria Can Carbó. Tota la informació la trobareu a musicasantacristina.org. Un any més, Lloret posa al servei de tots els banyistes de Fenals i de la platja central el miniclub infantil. Coincidint amb la temporada estiuenca, les platges ofereixen aquestes activitats de dinamització que estaran en funcionament fins a l'11 de setembre. Consisteixen en un miniclub infantil inflables. A més, a la platja de Lloret es complementa amb un punt de lectura, activitats dirigides matinals a la Roca d'en Maig i una zona esportiva oberta a les tardes amb activitats com el futbol i el voleibol. Els dimarts a Lloret i els dijous a Fenals també s'hi suma una activitat de la Festa de l'Escuma. Aquest any el servei de dinamització de platges ha començat ja a finals de juny i oferim serveis a les dues platges principals, a Lloret i Fenals, amb diversos serveis, no? Principalment hi ha tot el servei dirigit a les famílies, als nens de més de 3 anys, que això és un servei de miniclub on hi ha un espai tancat, on hi ha uns monitors i es poden fer activitats lúdico-creatives, de tallers, on banyar-se, on també es fa periòdicament una festa a l'espuma. Llavors això té un horari de matinal i un horari de tarda. A part, també hi ha un servei de dinamització esportiva, un matinal, d'un 9:45 a 11:15, a la Roca d'en Maig, on es fan activitats dirigides, hi ha un equip de monitors, hi ha una programació setmanal, un dia és aeròbic, un altre dia activitats més mogudes, i que també hi ha molta afluència de públic també en aquest servei. A les tardes, quan ja baixa una mica també la calor, hi ha un servei també de zona esportiva, amb aquest principalment està a la zona tancada a la platja de Fenals, on hi ha un espai per fer vòlei i futbol platja, on més dirigit en aquest cas al jovent. Són activitats gratuïtes que complementen l'oferta de Lloret com a localitat certificada amb el segell de destinació de turisme familiar. Durant el 2014, més de 26.000 persones van participar en les activitats de dinamització de les platges. Lloret acull aquest estiu un any més un dels cicles més antics de sardanes d'arreu de Catalunya. És ja la 89a edició de la temporada d'estiu sardanista, que s'allargarà fins al dia 19 de setembre. En total són fins a 15 les audicions que organitza l'Ajuntament amb la col·laboració del sector sardanista local i que es fa cada dissabte a 2:15 de la nit davant de l'Ajuntament. Mira, l'activitat va seguint perquè almenys són aquests 2 mesos i l'agost els dies forts, no? Que hi ha mitjan juny, mitjan setembre. Per tant, els dissabtes tindrem les cobles de sempre, Flama de Farners, Ciutat de Girona, la Bisbal Jove, que també venen ara d'aquí pocs dies, tot aquest tipus de cobles que tenim amb la mateixa qualitat. A la gent que s'animin, que aquí a la fresca sí està bé. Suposem que hi haurà una mica de fresca, que no pas aquests dies ha estat una mica terrible això, però bueno, suposem que hi haurà fresca, hi haurà sardanes i de qualitat. Com en altres edicions, s'ha triat un fil conductor que uneix totes les audicions de sardanes. Aquesta temporada, seguint els homenatges celebrats a la plec de Santa Cristina, s'han programat sardanes del compositor blanenc Jordi Molina i de membres de la Cobla Ciutat de Girona, formació que enguany celebra els 40 anys de la seva fundació. Com que vam fer homenatge ja fa un parell o 3 anys que seguim aquesta línia d'anar estirant tota la programació que fem, programació a l'estiu nosaltres,
anar-los estirant els que homenatgem, tot l'estiu programant sardanes d'ells, i aquest any s'ha donat aquesta dicotomia de tenir la ciutat de Girona. Ens ha fet molta il·lusió fer-los un homenatge perquè fa 40 anys que venen aquí, no solament a la plec, sinó en aquestes audicions d'estiu també. Els vàrem llogar ja el primer dia que va sortir la cobla, i fem de tots els compositors que ja han passat, i d'en Jordi Molina n'hem fet seguir alguna cada setmana. Des d'aquest proper cap de setmana, les cobles que hi prendran part són la ciutat de Girona, la Bisbal Jove, la Flama de Farners, la Jovenívola de Sabadell, la Cobla Mediterrània i la Principal del Llobregat, cobles ben considerades en l'àmbit de la interpretació sardanista.